La Fundació Oncolliga Girona ha posat en marxa aquest mes de maig una delegació a Blanes i per donar-ho a conèixer va organitzar un acte de presentació que es va allotjar a Casa Saladrigues. Tal com explica la seva presidenta, el que diferencia aquesta entitat respecte d'altres similars és que el seu àmbit d'actuació és estrictament gironí i a més va néixer fa 20 anys per ocupar un lloc que consideraven que mancava, atendre els pacients quan han de fer el pas de deixar l'hospital i tornar a casa. La gent a l'hospital, quan hi anem, doncs, tot i els problemes que hi ha de mancances i que a vegades ens queixem, estem ben atesos. Llavors, quan se va a casa hi ha un buit, perquè a l'hospital, quan tanquen la porta, fins que la gent no hi torna a anar de visita, ja no se n'en recorden, i nosaltres entrem aquí. Ens sembla doncs, que l'hem ocupat fa 20 anys que hi som. De mica en mica l'hem anat fent. I a Blanes ens feia molta il·lusió perquè ho hem intentat moltes vegades, no ens havíem sortit, no trobàvem les persones ideals i en canvi nosaltres hi treballem molt des de Girona. Actualment ja hi ha 83 seus arreu de comarques gironines, ja que des de la Fundació Oncolliga es considera important tenir presència activa al territori per poder donar serveis de manera més efectiva. Quan tu te fas present en un lloc, té dues finalitats. La primera és que com més gent te coneixen, més gent poden fer servir els nostres serveis i l'altra és que entrevem els recursos. Nosaltres vivim de les delegacions, són les delegacions les que generen els recursos. Clar, tenim 83 pobles que treballen per l'Oncolliga, però nosaltres donem assistència a 230 o 200 que hi ha a la província i quan algú necessita qualsevol cosa de l'Oncolliga mai demanem, no, si són socis, si tenim delegació, no, al contrari. Llavors hem d'atendre aquella persona, l'hem d'ajudar i després, si vol, ja es fa soci o el que sigui. Clar, doncs per això tenim tanta necessitat, importància d'estar en el territori. La representant a Blanes d'Oncolliga és Imma Bellatriu, qui recorda que tot i que no hagi estat fins ara que s'ha constituït formalment la delegació, ja s'han estat donant serveis com ara fisioteràpia, gimnàstica o el grup de suport psicològic. Això és el tret de sortida, és engegar, és fer-nos visibles amb aquests actes que avui s'inauguren, és fer-nos visibles i a partir d'aquí mirarem què és el que necessita els malalts de càncer de la població de Blanes i mirarem d'ajudar en el que puguem. La delegació blanenca de la Fundació Oncolliga es recolza inicialment en 15 voluntaris i voluntàries i es pot dir que ha començat trepitjant fort. Mai millor dit, perquè ja ha organitzat la seva primera activitat tot just de cara al proper diumenge 18 de maig, una marxa solidària. Diumenge vinent fem una marxa solidària que és de 6 o 7 quilòmetres, que qui vulgui córrer pot venir a córrer, qui vulgui anar a passeig amb el cotxet pot venir, sortirà d'aquí del passeig de mar, cantonada carrer Ample, donarem la volta fins al tennis, als càmpings i tornarem. I al finalitzar doncs, hi haurà una mica, hi haurà una coca i alguna coseta més. L'eix central de l'acte va ser la presentació del llibre titulat El silenci dels nens, a càrrec de la seva autora, la psicooncòloga Sònia Fuentes, qui un cop acabada la presentació va estar signant uns quants exemplars a tothom qui li ho va demanar. És un llibre que el que pretén és ser una eina d'acompanyament a les famílies que es troben en una situació de càncer. Sempre és una dificultat important, no?, plantejar-se com els expliquem als nens, nens i adolescents, que algú de la família pues, li han diagnosticat un càncer. I llavors, doncs, el llibre el que fa és donar pautes educatives i pautes per tenir en compte els infants i incloure's en aquests processos de malaltia. La psicooncòloga, que coneix de primera mà què significa afrontar un càncer perquè en va patir un de mama, recomana que quan s'hagi de parlar d'aquesta malaltia amb un nen es faci sense escarafalls i, sobretot, tenint molt present el seu grau de maduresa. L'edat del nen, quina és la persona que té la malaltia oncològica, crec que se li ha d'explicar amb paraules senzilles, frases curtes. Moltes famílies no, que consulten en l'hospital on treballo comenten és que clar, jo la paraula càncer em fa molta por i dir càncer, nosaltres sempre recomanem que no cal utilitzar la paraula càncer d'entrada a l'hora de comunicar aquest diagnòstic, es pot parlar de malaltia, de tumor, de bulto, però sobretot si els nens ens pregunten què és un càncer, no dir mentides, no dir que no.
La regidora d'Acció Social de l'Ajuntament de Blanes, Susana Ramajo, es va encarregar de fer la cloenda de l'acte i ho va fer a banda de donar la benvinguda a aquesta nova entitat, parlant de la seva pròpia experiència com a malalta després d'haver superat un càncer de mama. La presentació que es va fer el passat dissabte a la tarda es va completar a peu de carrer de 4 a 8 del vespre amb diverses activitats que estaven principalment adreçades a la família i la canalla. Així, davant de l'espai del passeig de mar situat davant del Banc dels Músics, es van instal·lar diversos models d'inflables que van estar prou concorreguts al llarg de tota la vetllada pels nens i nenes. També es van explicar contes per la canalla, a càrrec de nois i noies, es va vendre material de la Fundació Oncolliga i es va fer una xocolatada. Una altra possibilitat era aprofitar l'ocasió per inscriure's per participar a la marxa solidària del proper diumenge mitjançant un donatiu de 5 euros. Val a dir que les inscripcions es podran continuar fent el mateix dia de la marxa, diumenge vinent, a partir de 8:45 del matí a la carpa de sortida, que estarà instal·lada al passeig de mar a l'alçada del carrer Ample. Yeah.